Estem a Fitur 2012, la fira de turisme que es fa ací en IFEMA a Madrid. El que tenim d'ací darrere és el stand de Costa Blanca, en el que està, perquè és de la Diputació d'Alacant i és el que engloba les diferents localitats de la província. Ahí és on es ofereix l'oferta, o es fa l'oferta turística d'Alcoi, i anem a conèixer com és. Mar, cultura, gastronomia i naturalesa. Aquestes són les quatre àrees en les que la Diputació d'Alacant, que és la que dissenya i la que és responsable d'aquest stand de Costa Blanca, on està Alcoi, ha distribuït el turisme de la província, el turisme de Costa Blanca. Estem en el stand de cultura i estem en Sofia, que és tècnic de la Tourist Info. Bueno, conta'ns un poquet què és el que Alcoi ha dut així a Fitur. Bueno, pues enguany Fitur ha canviat un poc el que és la imatge. En vez d'anar tots els municipis, com ja m'imagino que sabeu, s'ha enfocat un poc per productes, per problemes un poc d'espai, era un poc inviable el que anar en cada un al seu stand, i s'han creat tres productes: cultura, sol i playa o mar, naturalea i gastronomia. ¿Vale? En concret estem representats en tres dels stands, excepte en el de mar. Així en cultura pues, portem un poc tot el que es pot visitar en Alcoi a nivell patrimonial, portem les festes, de tant les de moros i cristians com la cabalgata. En el cas de cultura, que és on estem ara, el patrimonial m'imagino que seria el modernisme, sí, les rutes. El folleto este que ve una ruta per el que és el casc històric, que inclou el que són tots els edificis destacables, museus, esglésies, ponts, tot el més interessant per visitar. Després està este folleto, que és un poc més genèric, ¿vale?, que parla un poquet de la ciutat, un poc de la seva història, de l'entorn, i després el de festes de moros i cristians i la cabalgata de Reis. Les dues festes estan representades en la part de cultura. Si anem a gastronomia, si vols, anem a cavallar i mirem a veure com s'articula aquest stand. Pues, estem arribant a la part de gastronomia de l'estand de Costa Blanca i, bueno, així al coll du les tapes, veig. Sí, així portem altra volta el folleto, diríem, genèric, ¿vale?, que parla una miqueta de tot el que es pot trobar en el coll quan un arriba, i després tenim el folleto de tapes, ¿vale?, que ve una ruta sobre una ruta de tapeo per lo que és el centre casc històric, ¿vale?, en diferents establiments de la ciutat i un poquet d'això. Sí, quan està venint la gent, perquè Fitur està obert des d'ahir, quan està venint la gent, quines són les coses que més pregunten o per les que s'interessen? En concret, gastronomia, bueno, pues demanen molt el que són les recetes de plats típics i tal, però bueno, no és quizás a lo millor l'estant que més interès tinga, probablement cultura. Què pregunten en cultura? Bueno, pues una miqueta de tot, no? Que es pot visitar, Alcoi llama molt l'atenció, normalment ens coneixen per el tema de les festes, quan arriben, ah, no, Alcoi, les festes, tal, és lo típic, no? El que ens reconeix una miqueta per les festes, bueno, i a part de les festes, que és el que es pot veure. I després tenim natura, no? Així diu naturalesa. En cada un dels stands hi ha unes pantalles, ¿vale?, que van rodant imatges de diferents llocs de la província d'Alacant. En concret, nosaltres crec que tenim un parell d'imatges sobre les bajoques facides i les peladilles. Bueno, Sofia, i arribem a l'estand, a la part de l'estand de Costa Blanca de naturalesa. Imagina que Font Roja, Mariola, no? Sí, tenim ací el folleto que edita la conselleria sobre el parc natural de la Font Roja, igual que el de la Serra de Mariola, i després tenim el nostre folleto que fem des de l'Ajuntament, on es presenten 8 rutes diferents per l'entorn d'Alcoi, el que és el terme municipal d'Alcoi. Imagina que està el racó de Sant Bonaventura. Sí, està el racó de Sant Bonaventura, està la que cruza tota la Font Roja, el GR7, està la d'Esplans, hi ha 8 rutes diferents, sí. I bueno, el turisme de natura, m'imagino que també anirà un poquet de les preguntes dels visitants, complementada amb si n'hi ha casa de rurals o si n'hi ha allotjament d'algun tipus. Eso es. El problema és que així no han portat el que és oferta complementària, ¿vale?, perquè ja veu que l'espai és un poc limitat, entonces es va fer una selecció dels follets que anàvem i anava un poc el producte. Sí que després la gent que està interessats en allotjament i tal, pues ja es remitim a que contacten amb nosaltres en l'oficina de turisme per enviar-los ja tots els temes ja més específics,
com pugui ser turisme actiu, allotjament, en fi, tot el... I, bueno, així esteu molts municipis oferint el vostre producte. Quines coses veus que, bueno, pues que podem destacar, que podem tindre un avantatge respecte a tota la gran oferta que n'hi ha, bueno, no sols en Costa Blanca, sinó en tota la Comunitat Valenciana? Anem a veure, jo crec que nosaltres el reclam fonamental continuen sent les festes, però sí que és de veres que jo em declinaria molt per lo que és l'entorn natural, perquè la veritat és que ja no per l'experiència sí, en fires, sinó per l'experiència pròpia que tinc en l'oficina de turisme, la gent es queda verdaderament meravellada quan arriben al coll i veuen la situació orogràfica, tota rodejada de muntanyes, que pots eixir de la ciutat i a 5 minuts estàs en plena natura. Jo crec que això és un dels privilegis que tenim, que tenim que intentar treure-li més partit.